Presentem en part Fallera Major Infantil de Fanny Grande, un test de teatre per als més menuts que està publicat per Edicions Bromera. Fanny, benvinguda. Moltes gràcies, Manolo. Si no ve Fanny Grande, no hi ha Fira del Llibre. No n'hi ha Fira, no n'hi ha Fira. Això són els meus Nadals. La Fira del Llibre és el meu Nadal. I mos portes un present de Nadal. I mos porte novetats, sí. I este present és en part. En part, una xiqueta que vol ser Fallera Major Infantil. Sí. Conta'ns un poc hasta on se puga contar i anem a parlar dels personatges. Podem contar poquet, perquè el pla d'en part per a ser Fallera Major Infantil és secret. Perquè, clar, ella és una xiqueta que viu en un poble de l'Horta Nord, que és, diguem, que és massa magrell. Diguem que ella és d'una família que no té molts diners, i clar, per a ser Fallera Major tothom li diu que no pot, perquè en casa estan molt malament les coses, però ella, que és inquieta, curiosa, intel·ligent i cabuda, diu, bé, vosaltres m'esteu dient que no puc ser Fallera Major, però jo vaig a fer un pla per a aconseguir-ho. I no sols aconseguís el seu pla, sinó que fa que tota la comissió de falles i tot el seu voltant se replanteja també un poquet si realment és tan important això dels diners per a ser fallers o és més important això del treball en equip, l'amistat, la solidaritat. I és el valor implícit que està. Exacte. Ahí. Anem a presentar els personatges, perquè molts personatges tenen el seu personatge real, sí. No? I que, així tenim al president de Falla, a Juan, a la dona de Juan, al iaio Vicent, a la tia Consuelo. Presenta'ns els personatges que poblen este univers d'en part Fallera Major Infantil. Per a mi el llibre ha sigut una oportunitat de retre homenatge a les persones majors. Que és, fins i tot en el llibre jo crec que són els puntals del llibre, no? Perquè són les persones majors els que li ajuden a en part a aconseguir el seu pla. I per a mi era molt important retre aquest homenatge als iaios, a les iaies, a les veïnes, i aquestes veïnes que tenim que ens donen de berenar quan són xiquets i les mares estan fent feina pel que siga. I per recuperar també aquesta presència de les persones majors a la societat. Som una societat que vivim molt d'esquena a la sabidoria, i a l'experiència dels majors. És com que jo l'altre dia en un col·legi deia, no li pregunteu només a la iaia si s'ha pres la pastilla de l'atenció, pregunteu-li el dia que se va enamorar o el dia que vas néixer tu, ella com estava, pregunteu-li coses importants de la vida perquè realment ells tenen l'experiència. I poder-los traslladar al llibre, donar-los aquesta vida i després explicar que quatre personatges són reals, per a mi està sent molt, molt... És com un orgull, no? També poder parlar, per exemple, que el iaio Vicent és el meu pare, que la tia Consuelo era la meva veïna, que realment existia, que Manolita, la brodadora, és la meva mare, Juan, també el president de la falla, és un personatge real, i el meu cosí, Toni Serrano, que en el llibre és el cobrador i que va ser un dels que va fundar la falla l'Amistat en Massamagrell, que va morir a l'any de fundar la falla, i és una manera de fer-li també un homenatge a la seva memòria, no? De gràcies a aquesta tasca de faller, la falla l'Amistat se va convertir en una de les falles emblemàtiques del poble, ara hi ha moltes falles a Massamagrell, però aquesta va ser la primera. Però en realitat, este per Fallera Major és un llibre sobre la memòria de Massamagrell. És un llibre... A veure, el llibre passa en Massamagrell, però és un llibre que el pla d'èxit en part i el que ocorre se pot traslladar a la Ribera Baixa, a la Ribera Alta o on siga, on hi ha falles també, no? I després una cosa molt curiosa, Manolo, que m'ha passat és que una professora va publicar en Facebook que era un llibre que ella recomanava perquè no era un llibre sobre les falles, era un llibre sobre una història de superació personal i també de foment de la lectura. I era un llibre... Anem a desvelar també, clar. En part, anem a desvelar-la. És una xiqueta que no aconsegueix el seu somni en una vareta màgica, o ve una fada i pam, la transforma, no. Mitjançant la seva intel·ligència i una ajuda també molt gran que rep de Dolors Insa, la bibliotecària, perquè ella quan està deprimida se'n va a la biblioteca, a buscar llibres per a llegir. La biblioteca de Massamagrell i la bibliotecària són punt a part. Sí, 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 sí. Doncs Dolors Insa també és un personatge real, que és la bibliotecària de Cocentaina. Sí, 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 sí. I me fa molt feliç poder parlar de la feina dels bibliotecaris i del foment de la lectura que se fan a les biblioteques. I el menjar, que també està molt present. Totes les escenes estan encapçalades per el títol de menjar. Arròs amb fesols i naps, pa i oli i sal,
el pimentons i botifarres, el bollit i la xocolata, clar, això no ha de quedar. I al final hi ha unes propostes escèniques, encara que el test està acotat, però sí que tu dones unes indicacions i unes propostes per a l'escola que es vulgui o en l'associació que es vulgui se pugui muntar. Les propostes de didàctiques del principi, les propostes escèniques són de bromera, que jo quan ho vaig llegir me vaig quedar bocabadada, perquè realment han agafat el que és l'esperit de la història i te donen el llibre fet per a que en les aules o als casals puguen representar l'obra de teatre i el que per a mi era molt important quan la vaig concebre, que puguen participar tots els xiquets, fins i tot els xiquets o xiquetes que tinguin capacitats diferents, que no vulguen parlar o que tinguin vergonya o que no puguen o que tinguin algun tipus de capacitat diferent, que puguen estar a l'obra. I per a mi és molt important també, no?, perquè és molt inclusiva i tots poden participar un poc d'eixa festa d'empar. No? I com ha sigut eixet vot a dedicar-te i a publicar en literatura infantil i juvenil? Jo tenia moltes ganes de publicar en valencià, moltes. I això en tu ho he parlat, que hem parlat molt sobre aquesta tasca d'escriptura, de com la veu narrativa és diferent a la del fèmur. No? En el fèmur, quan escric en castellà, hi ha unes temàtiques i jo sabia que havia de donar-li eixida a la veu narrativa en valencià. El primer que m'ha eixit és això. Per a mi ha sigut reconciliar-me també en la meva tasca de guionista, de diàleg, perquè el teatre, jo, diuen, és un debut teatral, jo no me considero... Escaletar. Clar, no me considero autora teatral, me considero guionista i que treballa molt el diàleg i el gag. Per això també el llibre està molt puntejat de gags, perquè en part una cosa que té és el sentit de l'humor. Ella és una xiqueta molt grosseta i en compte de fer un problema d'això, ho torna al seu favor per a que siga una cosa divertida, no? Les propostes escèniques i les didàctiques han agafat molt bé aquest esperit i el que fan és facilitar molt per als centres escolars o per als casals si volen representar-la, perquè és molt barata. No, no, el decorat no és allò de que s'han de gastar molts diners per a muntar un decorat, no, és molt senzill tot. Jo tinc moltes ganes, moltes, de que s'anime algú i la faig en teatre. No estàs per ahí ja pactat alguna cosa que se pugui fer? No. Deixes l'iniciativa. Sí que quan vaig a les presentacions ja n'hi ha gent que em diuen, estem pensant que... Jo crec que de cara a les falles de l'any que ve se representaran molts jocs. Jo insistix que està concebuda per a que la gent ho passi bé llegint-la com si fos un conte i representant-la. I està feta amb molta estima i amb molta dedicació. Fanny Grande, en part, fallera major infantil, editada per Edicions Romera. I els dibuixos i les il·lustracions de Ramon Pla, que ha sigut, el dia que vas veure la careta d'en Parc, dic, esta és la meva xiqueta. És la meva xiqueta. És preciosa, preciosa, sí, sí. Un llibre per a gaudir, un llibre per als més menuts i un llibre... I els majors? I els majors. Tu saps el que em diuen els llibreters? Que van a comprar-lo, gent més major, i diuen, és infantil. Diu, no, no, me'l vull llegir jo també. Això és fantàstic. I això és fantàstic. Això és fantàstic, sí. Però sobretot també el que serà fantàstic és que la puguem veure representada des de molt poc. Jo tinc moltes ganes, moltes, moltes. De veure Sant Par com està la tia Consuelo fent els rotllers de Sant Blai i com la tia Consuelo li diu el que li diu, que no se pot dir en televisió, que està escrit, que l'han de llegir. Fanny, un plaer com sempre i a gaudir de la Fira del Llibre i gràcies per portar en part així. Gràcies encara a vosaltres. Que no són falles, però està no, molt bé. És un llibre atemporal, se pot llegir perfectament fora del que és l'ambient i les dates falleres. No, gràcies a vosaltres sempre, Manolo. Gràcies.